Info.news, dijous 11 de juliol de 2024. Renovació del Senat tailandès. La Comissió Electoral de Tailàndia ha aprovat 200 nous senadors per substituir la cambra alta designada pels militars. Corea del Sud adverteix Rússia sobre l'armament d'Ucraïna. El president de Corea del Sud ha advertit a Rússia que podria armar Ucraïna si continua la seva aliança amb Corea del Nord durant la cimera de l'OTAN. Visita de Modi a Moscou. El primer ministre indi Narendra Modi s'ha reunit amb el president rus Vladimir Putin per assegurar subministraments militars i impulsar els llaços econòmics, tot equilibrant la seva relació amb els Estats Units d'Amèrica i Rússia. Compromís de l'OTAN amb Ucraïna. La cimera de l'OTAN reafirma el suport a llarg termini a Ucraïna, incloent-hi ajuda militar addicional. Joe Biden ha promès nous sistemes de defensa aèria, destacant la força de l'aliança. Pressió per la retirada de Biden. Després d'un debat controvertit amb Trump, augmenta la pressió dins del Partit Demòcrata perquè Biden es retiri de la carrera electoral. Diversos congressistes i donants han suggerit la seva dimissió. Israel insta a evacuar Gaza. L'exèrcit israelià ha demanat als palestins de la ciutat de Gaza que es desplacin cap al sud, anticipant una operació militar. Els analistes temen que això permeti a Hamas reagrupar-se, mentre les tensions amb Hezbollah augmenten. Control de Hamas sobre Gaza. Un destacat activista palestí, Amaen Abed, ha estat brutalment agredit per Hamas per criticar el seu règim. L'incident subratlla l'ús de la violència per part de Hamas per mantenir el poder a Gaza. Nova era al Senegal sota Bassirou Diomaye Faye. El president del Senegal, Bassirou Diomaye Faye, compleix 100 dies al càrrec, centrant-se en la transparència, el nacionalisme econòmic i el panafricanisme. Seguretat als Jocs Olímpics de París. França mobilitzarà 35.000 policies i gendarmes per garantir la seguretat dels Jocs Olímpics de París 2024, amb preocupacions per possibles esclats de violència en el context polític actual. Argentina aïllada en el Mercosur. La posició disruptiva de Javier Milei al Mercosur ha causat tensions, debilitant la influència argentina a la regió. Lula da Silva ha reprès el lideratge regional, mentre les tensions amb Bolívia augmenten. Meloni s'allunya d'Orbán. La primera ministra italiana, Giorgia Meloni, aposta per un fort atlantisme i el suport a Ucraïna, allunyant-se de la postura prorussa del seu viceprimer ministre Salvini i del primer ministre hongarès Viktor Orbán. Boicot de la UE a la presidència hongaresa. La UE ha decidit limitar la influència d'Hongria enviant només funcionaris als consells informals presidits per Hongria, com a resposta a les missions no oficials d'Orbán a Rússia i la Xina. Coin sol·licita protecció als creditors. La cadena italiana Coin busca protecció judicial per reestructurar el seu deute, col·laborant amb KPMG per trobar nous socis i superar dificultats econòmiques. Augment d'inversors serbis en el mercat immobiliari croat. Els ciutadans serbis estan incrementant la compra de propietats a Croàcia, especialment en zones turístiques exclusives, malgrat que els eslovens continuen sent els principals compradors estrangers. Ajuts del govern de Catalunya a la indústria. La Generalitat ha destinat gairebé 30 milions d'euros per a noves inversions industrials, beneficiant 175 empreses i creant 1.150 nous llocs de treball, amb un fort èmfasi en la sostenibilitat i la digitalització. El sector vitivinícola català mou 3.200 milions d'euros. La indústria del vi i cava a Catalunya genera un volum de negoci significatiu, amb 1.384 empreses i un fort enfocament en la sostenibilitat i la innovació tecnològica. Retallades de llocs de treball a Bayer. Bayer continua la seva reestructuració amb importants retallades, buscant augmentar l'agilitat i reduir el deute, amb la introducció del nou model, Dynamic Shared Ownership.
BASF deixarà de produir glufosinat. BASF cessarà la producció del glufosinat a Alemanya el 2024, però mantindrà el producte en la seva cartera a través de proveïdors externs. Revisió a la baixa del creixement econòmic de Tailàndia. El Banc Mundial ha reduït la previsió de creixement del PIB de Tailàndia per al 2024, però el turisme i la despesa en consum continuen donant suport a l'economia. Augment del nombre de milionaris a Singapur. El nombre de milionaris a Singapur ha crescut, malgrat la persistent desigualtat de riquesa a nivell mundial. UBS preveu un augment del 13% de milionaris a Singapur per al 2028. Índia com a superpotència al 2047. L'Índia té el potencial d'esdevenir una superpotència econòmica al 2047, igualant als Estats Units d'Amèrica, sempre que pugui superar els seus reptes interns i aprofitar el seu creixement econòmic. L'agenda. Agenda juliol de 2024. Àfrica Spain Business Summit. Data, del 9 a l'11 de juliol. Lloc, Barcelona. El Fòrum Econòmic Àfrica-Espanya, que es celebra a Barcelona, reuneix funcionaris, líders empresarials i inversors per fomentar la col·laboració econòmica i la inversió entre Àfrica i Espanya. Es discutiran sectors com l'energia, l'agricultura i l'economia digital, amb l'objectiu d'enfortir les relacions comercials i promoure el creixement mutu a través de la innovació compartida. Ain Kirmes. Data, del 12 al 21 de juliol. Lloc, Düsseldorf. La Ain Kirmes, la Fira del Rin de Düsseldorf, espera rebre 4 milions de visitants. Amb unes 300 atraccions en una àrea de 165.000 metres quadrats, el festival inclou un castell de focs artificials el 19 de juliol, així com diverses atraccions. Bogotà Audiovisual Market. Data, del 8 al 12 de juliol. Lloc, Bogotà. El BAM 2024 celebra la seva 15a edició, reunint més de 120 convidats internacionals de la indústria cinematogràfica. El programa inclou temes sobre coproducció internacional, desenvolupaments tecnològics i transformació digital del sector audiovisual. L'esdeveniment també posarà èmfasi en la distribució ètnica i les oportunitats de circulació en festivals internacionals. Appiaddichtsdays Latam. Data, 16 de juliol. Lloc, Medellín. La primera edició de l'Appiaddichtsdays Latam reunirà els principals API experts per discutir novetats en seguretat, disseny, testing, arquitectura i models de negoci relacionats amb les API. L'esdeveniment oferirà oportunitats de networking i aliances professionals. BlockchainCon 2024. Data, 18 i 19 de juliol. Lloc, Bogotà. BlockchainCon 2024, que es durà a terme a Bogotà, és un esdeveniment clau en tecnologia blockchain, criptomonedes i Web3. Amb conferències, panells i tallers, l'esdeveniment promou l'adopció de tecnologies emergents a Amèrica Llatina, reunint més de 1.000 participants. Seminariu d'Ecosistemes de Pagós. Data, 19 de juliol. Lloc, Las Cundes, Santiago de Xile. El seminari organitzat pel Club Banca Digital Bielorússia Digital Bank Latam explorarà el panorama dels ecosistemes de pagaments, la transformació tecnològica de les transaccions financeres i les solucions fintech innovadores. Es discutiran les últimes tendències en pagaments digitals. Columbia Moda. Data, del 8 al 12 de juliol. Lloc, Medellín. Columbia Moda 2024, celebrada a la Plaza Mayor de Medellín, és un esdeveniment destacat en la indústria de la moda colombiana. Inclourà activitats i desfilades amb dissenyadors emergents i establerts, com Nicolas Rivero, que obrirà l'esdeveniment amb la seva marca a New Cross.
I fins aquí l'Info.News d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu de seguir-nos a les nostres xarxes socials i al nostre perfil a Patreon. Recordeu que a Patreon podeu fer-vos mecenes del projecte Info. Aquestes són les categories de mecenatges amb les que podeu donar el vostre suport a l'Info. Des de la plataforma Patreon. Express. 1,50 € cada mes. Només accepta fins a 100 mecenes. Bàsic. 3 € cada mes. Premium. 9 € cada mes. Només accepta fins a 20 mecenes. Pels 3 primers mesos de fidelitat, et regalem la samarreta de l'Info. Premium Plus. 12 € cada mes. Premium d'argent. 30 € cada mes. Premium d'or. 100 € cada mes. Les categories Premium Plus, Premium d'argent i Premium d'or premien cada trimestre de fidelitat amb un nou model de tassa de la col·lecció Info. Wall Cities. Fins al proper podcast.